tallo un moment. Te tallo un momentet. Ha hagut algun problema en què gravem la conferència? No ho havia dit, se m'havia passat. Si algú té algun problema no ho farem, si no ho gravaríem i així després us ho podem enviar perquè pugueu revisar la conferència. Si teniu algun dubte o si algú té algun problema que ho digui, deixaríem de gravar, perquè jo he sigut molt ràpida i he començat a gravar. Molt bé, doncs bona tarda. Bona tarda. Comencem, doncs, la jornada de portes obertes dels cicles formatius de grau superior d'activitats físico-esportives. I avui parlarem dels dos cicles de grau superior d'aquesta família. Un és condicionament físic i l'altre ensenyament i animació socioesportiva. Jo primer començo, com ha dit la Montse, amb una presentació del centre. Nosaltres som un centre específic de formació professional i té sentit preguntar-nos per què estudiar formació professional. Per aprendre a fer, per aprendre unes competències professionals i transversals, per aprendre una professió i, per tant, inserir-me al mercat laboral o també per seguir un itinerari acadèmic. Pot ser que m'hagi iniciat amb un grau mitjà o bé que entri directament a grau superior i després tingui intenció de treballar, com deia, una inserció professional o bé d'anar a la universitat. Potser molts ja sabeu que des de l'FP no fa falta fer l'ESPAU, no és obligatori per accedir a la universitat, només és si tinc intenció o necessito pujar la nota. El nostre institut, l'Institut Cal·lípolis, ja portem més de 30 anys d'experiència, estem situats al complex educatiu, a l'antiga Universitat Laboral. Estem en un espai ampli. El nostre institut té diferents edificis, fins a 5 edificis, impartint 17 títols diferents de formació professional i 2 de règim especial i superem els 1.400 alumnes. Parlem de més de 50 grups d'alumnes i més de 100 professors, en un horari que pot ser de matí o horari partit matí i tarda. En el cas d'avui, els dos cicles que ens ocupa, sempre s'intenta fer un horari intensiu de matí que comença a 2:45, a les 8:30 i que acostuma a acabar entre les 2 a les 3, depèn del dia. No tenen per què ser tots els dies homogenis l'hora d'acabar. 17 títols de formació professional, 6 dels quals són de grau mitjà i 2 són de grau superior, com els dos que explicarem avui, a part de 2 títols d'ensenyament esportiu i de batxillerat esportiu. També impartim un PFI d'auxiliar d'imatge personal, un auxiliar de manteniment d'instal·lacions esportives i també impartim la preparació i incorporació als cicles de grau superior. El nostre centre participa en diferents programes, a part de, com qualsevol centre que imparteix FP, hi ha un mòdul que és la formació a les empreses, formació en centres de treball. Aquestes pràctiques a les empreses, que tenim més de 300 empreses a la borsa, en el cas dels dos cicles que ens ocupa, hi ha la possibilitat de fer la formació en empreses en la modalitat dual. La modalitat dual es caracteritza perquè una part del currículum es fa en l'empresa. A més, són més hores de les 350 que es fan, sinó que se'n va cap a les 900 hores i ajuda a establir una relació més estreta amb l'empresa i facilita encara més la possible inserció laboral. A més, s'estableix un contracte laboral, per tant, ja et compta com a vida laboral i té una remuneració. A més, les pràctiques inclús se poden fer, tenim programa Erasmus i en aquests cicles s'està oferint en els últims anys la possibilitat de fer les pràctiques o una part d'elles en altres països de l'estranger. Les classes d'aquests cicles de la formació professional és generalment presencial, però en alguns casos es pot fer semipresencial. Per poder fer semipresencial, que vol dir assistir aproximadament al 50% de les classes, com a mínim el 50%, has de complir algun dels 3 requisits que hi ha. O bé estàs amb un contracte de treball i s'entén que aquest contracte de treball s'ha de fer possible amb els estudis, en aquest cas, de formació professional, o bé tens cura d'un nen o una nena menor, o bé tens cura de persones que necessiten, diguéssim, de la teva atenció. En aquests 3 casos pots demanar la semipresencial. El que passa que no totes les assignatures
s'ofereixen al 100% semipresencial. Si s'ofereix al 100%, doncs pots fer aquest 50% al centre i 50% de forma telemàtica, però has de mirar cada assignatura del teu cicle si s'ofereix en la seva totalitat semipresencial o no. A més, participem en diferents programes com InnovaFP, que permet participar en programes d'innovació en relació amb empreses, o ActiveFP, en metodologies actives, a més de participar a la xarxa d'emprenedoria i ser escola verda. Ho hem dit abans, l'Institut Cal·lípolis està al complex educatiu de Tarragona, a uns 6 quilòmetres al centre de la ciutat, l'antiga Universitat Laboral, i pel fet de situar-nos dins del complex educatiu hi ha una sèrie de serveis dels que disposem, com per exemple transport públic, una línia que arriba directament de l'estació d'autobusos de Tarragona al complex educatiu, també tenen residència, hi ha menjador, servei de menjador i servei de bar, una infermeria que es manté oberta en l'horari que està obert al centre i també servei de copisteria. En el mapa veiem els diferents edificis que té Cal·lípolis, un que té el mateix nom, edifici Cal·lípolis, Miró, Llull, Rovira, Tàrraco i les pistes d'esport, i ja es pot veure de l'extensió de l'Institut Cal·lípolis, que és molt àmplia. De cara al curs que ve, 2020-2021, fa pocs dies, molt pocs dies, que hem sabut les dates de preinscripció. Els dos cicles d'avui són de grau superior, per tant heu de saber que la preinscripció al grau superior d'activitats físico-esportives és del 10 al 17 de juny. I altres anys el cicle superior ja era telemàtic, la diferència és que aquest any és totalment telemàtica. Aquesta preinscripció es fa de forma telemàtica. Fins i tot el lliurament de la documentació es fa de forma telemàtica, que és la novetat d'aquest any, ja que ens trobem en aquesta situació del Covid-19. Només en casos excepcionals, algú que cregui que ho necessita haurà de demanar al centre, ho pot fer a través del correu electrònic, una cita prèvia per poder ser atès perquè resulta que li és impossible fer-ho de forma telemàtica. A la web del centre, també a través d'institut i secretaria, podem accedir a fer aquesta sol·licitud i també podem accedir a diferent informació dels cicles formatius. Dels cicles formatius que avui presentarem, d'activitats físico-esportives, podem accedir a la web i tindrem molta informació, també com de la que donem avui, també la teniu a la pàgina web. Cal explicar que per accedir a un grau superior, vosaltres ara fareu la preinscripció al juny, hi ha 3 vies per accedir-hi, 3 possibilitats. Una, si tinc el requisit que dona accés a la major part de les places, és tenir el batxillerat. Aquí parla que ja, depèn de quina modalitat tingui, doncs tinc prioritat o no. En el cas de la família d'activitats físico-esportives, tant és si tinc el científic tecnològic, com l'humanístic, social, com l'artístic, totes 3 ponderen igual i, per tant, la nota que porti de batxillerat és indistint de quina modalitat tingui, és aquesta nota la que determina si tindré plaça o no. El 60% de les places de cada un dels 2 cicles són, diguéssim, per la via de batxillerat, per tant, 18 places. Si el que tinc és un cicle de grau mitjà, estic a la via 2, i dins de la gent que ja té un cicle de grau mitjà, a més n'hi ha que tenen el CPI, el curs de preparació d'ingrés als cicles de grau superior, i que consta com un mèrit. És l'últim any, aquest curs 2021, que tenir el CPI serà un mèrit. Ens asseguren que a partir del 21-22 ja no serà un mèrit tenir un CPI i és de suposar que llavors ja només serà tenir grau mitjà. Tot i tenir el CPI, la nota que val és la del grau mitjà. Tenir el CPI, repeteixo, només és un mèrit. Passes per davant pel fet de tenir aquell mèrit i la nota que marca l'ordre és la nota que tinguis mitjana del cicle formatiu de grau mitjà. Hi ha una tercera via, prova d'accés, que té un 20% de places, 6 places en total, tant a la via 2 com a la via 3, i la prova d'accés acabem de saber, i potser a algú de vosaltres us interessa saber, que és prevista en el grau superior
per finals de juny, 29-30 de juny. Nosaltres no fem prova d'accés, però l'institut del nostre costat, el Pere Martell, sí que fa prova d'accés. I repeteixo que hem de saber que 29-30 de juny, també més endarrerit que altres anys, finalment es farà la prova d'accés als graus superiors. Podem conèixer la realitat de l'institut a part de la pàgina web. Si ens seguiu a través d'Instagram, Twitter o Facebook, us convidem a seguir-nos perquè, a part de publicar-ho a la pàgina web, doncs intentem que immediatament qualsevol notícia la publiquem a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció. Ara, tot seguit, passarà a parlar la Rosa Valera i a parlar-nos del cicle formatiu de grau superior de condicionament físic. Rosa, quan vulguis. Vale. Bueno, en primer lugar, me presento, como ha dicho mi compañero, soy Rosa Valera, soy profesora del ciclo superior de condicionamiento físico y antes de comenzar quería agradeceros que hayáis asistido a estas jornadas. Entonces, para facilitar un poco la presentación, os presentaré unas diapositivas y iré explicando algunas cosas sobre el ciclo. Proyecto pantalla. ¿Se ve bien? Sí, Rosa, sí. Vale, pues comienzo entonces. Vale, en principio, como os ha comentado mi compañero Joan, en la web del Instituto Calípolis podéis encontrar toda la información general sobre el ciclo, acerca de diferentes aspectos como la semipresencial, el dual, con validaciones y demás, y por lo tanto yo lo que haré será centrarme más en todo el tema más específico y más práctico del ciclo como tal. A nivel curricular, el ciclo formativo tiene una duración de 2000 horas, que se distribuyen en dos cursos escolares, primero y segundo. En estos dos cursos se desarrollan una serie de módulos o asignaturas, o como le queráis llamar, ¿vale? Que muchas de ellas son comunes con otros ciclos formativos de nuestra familia y de otras familias, como por ejemplo pues lo que sería FO, que es formación de orientación laboral, por ejemplo empresa e iniciativa emprendedora. Hay otros módulos que se comparten con otros ciclos de actividades físicas, como por ejemplo valoración de la condición física y primeros auxilios, inglés, habilidades sociales, pero lo que me gustaría centrarme es que existan una serie de módulos que podríamos englobarlos en 4 grandes grupos que serían los más importantes o los más específicos de este ciclo de condicionamiento físico. Estos 4 grupos son, el primero sería todo lo relacionado con el entrenamiento en sala de pesas o en sala polivalente. Aquí sería pues la capacidad que tiene que tener el alumno cuando acaba el ciclo de generar, por ejemplo, una rutina para un cliente que viene a un gimnasio y quiere trabajar en una sala de pesas. Por otro lado están todos aquellos módulos que están relacionados con las actividades dirigidas con soporte musical. Aquí recoge tanto actividades coreografiadas como actividades de tonificación, como por ejemplo el step, el gap, circuitos de entrenamiento de alta intensidad, y también recoge todo lo que son actividades cíclicas, como por ejemplo el ciclo indoor, ¿vale? Entonces, para poder desarrollar todas estas actividades dirigidas con soporte musical, el alumno tiene que conocer y tiene que dominar también algunos programas de edición musical en los cuales intentamos formar al alumno. Es importante dejar claro que este ciclo no solamente está vinculado al ámbito de la musculación y las pesas, sino que hay una parte muy importante, como he comentado, que es todo el tema de dirigir actividades con soporte musical, y por lo tanto seréis evaluados de este tipo de actividades, que bien puede ser dirigir una sesión de tonificación o dirigir una clase con coreografía de step, ¿vale? Y esto es importante recalcarlo. Por otro lado, tenemos otros módulos que están relacionados con las actividades de agua. Aquí hay 2 módulos, uno de ellos que es el condicionamiento físico en el agua. Aquí podríamos decir que hay como 2 bloques de trabajo. Por un lado, lo que sería el tema de mejorar la condición física utilizando como medio el agua, y por otro lado todo lo que está relacionado con el fitness acuático, ¿vale? Que es lo que conocemos como por ejemplo
sesiones de aquagym. Por otro lado, hay otro módulo que se llama hidrocinesia, que dijéramos que está relacionado, que lo que pretenden es trabajar con personas que tienen algún tipo de patología, por ejemplo, una patología cardíaca, una patología respiratoria, que se están rehabilitando de una lesión, o trabajar con poblaciones especiales como podría ser pues, embarazadas, tercera edad, etc. Es importante tener en cuenta que ya que hay módulos relacionados con el agua, se requieren unos conocimientos básicos de natación, ¿vale? Y en el caso de que no los tengáis, pues será necesario ir adquiriendo poco a poco estas habilidades de agua para poder desarrollar como toca estos dos módulos. Otra de los módulos que tiene gran cantidad de horas es lo que serían las actividades de control postural, ¿vale? Que son todas aquellas que en los gimnasios se denominan actividades cuerpo y mente, tipo actividades como yoga, pilates, hipopresivos y demás, ¿vale? Entonces, para poder desarrollar todas estas actividades y todos estos módulos, se requiere una serie de espacios y de instalaciones. Hacemos uso de instalaciones fuera del complejo educativo, en este caso en la piscina municipal de Campclar. Utilizamos tanto la piscina profunda como la poco profunda para hacer las prácticas de hidrocinesia y de condicionamiento físico en el agua. Y hacemos uso también de lo que sería la sala de ciclo indoor municipal de Campclar. Además, en el instituto hemos equipado también 2 espacios más para poder realizar los módulos como toca. Una sala de pesas, ¿vale? Que es la que podéis ver en esta fotografía. Esta sala de pesas está equipada con lo que podéis encontrar en cualquier sala de máquinas, con una zona cardiovascular, con bicis, de spinning, hemos puesto también una máquina de remo, luego están también todo lo que son las máquinas multifunción, poleas, y luego también hay una parte equipada con zonas para trabajar el peso libre, pues para trabajar dominadas, el press banca, para trabajar con cargas con peso libre, etc. Se ha equipado otro espacio que es el gimnasio específico para poder realizar las actividades dirigidas, ¿vale? Este gimnasio es nuevo de este año y cuenta con un equipo de música específico para poder realizar estas actividades dirigidas con soporte musical y con todo el material necesario para poder impartir clases, tanto coreografiadas como clases de tonificación, de pilates, yoga y otras especialidades. Aquí lo que os he hecho ha sido poneros algunas fotografías porque es una forma bastante visual de saber un poco qué es lo que se hace. Aquí estarían haciendo una clase típica de circuit training o de circuito, ¿vale? Como veis, trabajan con diferentes materiales y este es el gimnasio equipado con todo el material. Aquí sería, por ejemplo, una clase tipo de body pump o power dumbbell. Y aquí lo que os quería poner es un pequeño vídeo para que veáis que realmente no solamente se trabaja la musculación. Este es un grupo de alumnos de este curso, ¿vale? Y en este caso lo que están haciendo es un examen de coreografía de step, ¿vale? Vale, simplemente lo ponía para que tengáis en cuenta y seáis conscientes de que esta parte de evaluación de coreografías es importante y no nos vayamos con una visión equivocada del ciclo. Aquí os he puesto otra fotografía de otras posibles prácticas, por ejemplo, de hipopresivos, prácticas relacionadas con el pilates, etc. Con respecto a las prácticas, como ha dicho mi compañero, hay 2 opciones. Podemos hacer las prácticas, lo que sería la FCT tradicional, son 350 horas a realizar en una empresa que se pueden comenzar a final de primero o durante segundo. Y luego la segunda opción sería la FCT en la modalidad dual. La modalidad dual, como ha dicho Joan Perelló, es una formación compartida entre la empresa y el centro educativo y son muchas más horas que la FCT tradicional. Son en total 970 horas y de estas 970, 870 son remuneradas con beca o con un contrato. Para poder realizar todas estas horas de prácticas, las personas o los alumnos que sean dual tienen
una estructura diferente en cuanto a las clases. Durante primero asistirían a clase igualmente de lunes a viernes como el resto de compañeros y durante segundo curso, para poder hacer todas estas horas, tendrían 3 días de clase, normalmente lunes, martes y miércoles, y jueves y viernes serían 2 días que irían únicamente a la empresa y no vendrían al centro educativo. En el YouTube tenéis un vídeo promocional del Dual por si le queréis echar un vistazo en el canal del instituto. Con respecto a las empresas, podéis realizar las prácticas en entidades públicas, en patronatos municipales, en instalaciones deportivas municipales, en clubes, en asociaciones o también en algunas entidades privadas, como por ejemplo cualquier gimnasio privado, tipo en Tarragona has conocido el BIDI, o por ejemplo centros de entrenamiento personal, centros específicos de yoga y de pilates, de crossfit, en hoteles, en camping, en balnearios. Bueno, en todas estas empresas podríais hacer las prácticas. En cuanto a las competencias profesionales, una vez acabado el ciclo, el alumno debe ser capaz de poder planificar, diseñar y dirigir sesiones de acondicionamiento físico, bien sean en el agua, bien sean de control postural, bien sean de ciclo indoor, con una base musical, ¿vale? Luego, la capacidad de diseñar todas estas sesiones debe ser también capaz de adaptarlas a diferentes tipos de usuarios y de clientes. Y luego, por último, es importante tener en cuenta que debemos ser capaces también de evaluar los resultados de un programa, por ejemplo, de acondicionamiento físico. Si yo me voy a dedicar al entrenamiento personal y voy a planificar un entreno de X semanas, tengo que ser capaz de evaluar si este programa de condición física está teniendo resultados o no. El diseño de todas estas sesiones debe realizarse siempre bajo condiciones de seguridad, en cuanto a, por ejemplo, el material que vamos a utilizar, si está en condiciones, si la sala es adecuada en cuanto a iluminación, si el suelo es adecuado, si no resbala, etcétera. Y el objetivo principal de estas sesiones de acondicionamiento físico va a ser siempre mejorar el bienestar y la salud de las personas. Con respecto a lo que sería el perfil profesional, es decir, de qué voy a trabajar, la titulación acredita al alumno para ser o bien monitor o entrenador en una sala polivalente de pesas, monitor o entrenador de actividades dirigidas con soporte musical, de actividades acuáticas, entrenador personal, instructor de modalidades relacionadas con el cuidado corporal, como lo que hemos dicho de actividades cuerpo y mente, tipo pilates, yoga y demás, entrenador monitor de poblaciones especiales, bien sea discapacitados, embarazadas, tercera edad, etcétera, y también lo capacita para ser coordinador o promotor de actividades relacionadas con el acondicionamiento físico. Sería, por ejemplo, pues una persona que se encarga de llevar la coordinación de las actividades dirigidas de un patronato municipal o de una entidad privada, ¿vale? Por último, para acabar, lo que os he puesto es una información sobre las notas de corte de este curso para que os hagáis una idea. Es importante recalcar que es una información orientativa y que puede variar, ¿vale? La nota de bachillerato es el último que quedó fuera sin entrar, tenía un 5,45 de nota. Los que entraban por la vía 2, que son ciclos de grado medio, tenían una nota de 6,82. Estos fueron alumnos sin CPI, es decir, que entraron directamente de un grado medio a un grado superior. Y luego por la vía 3 de la prueba de acceso la nota de corte quedó en un 6,75. Para julio quedaron 6 vacantes libres, 2 de cada día, y en septiembre no quedó ninguna vacante para este ciclo. Bueno, por último comentar que el precio del ciclo son 360 euros, ¿vale? Más 110 euros de cuota de material, ¿vale? Y bueno, por mi parte creo que esto es todo lo que quería decir. Bueno, gracias por vuestra atención y si tenéis alguna duda o alguna pregunta, después en el turno abierto de preguntas las intentaremos resolver. Muchas gracias. Vale, gràcies, Rosa. Albert, fas tu ara la presentació del cicle formatiu d'ensenyament i animació socioesportiva? Ok. Vale, endavant, quan vulguis. Projecto.
Es veu la projecció? Sí. Vale. Benvinguts a tots i a totes. El meu nom és Albert Coscollola, soc el tutor de segon d'EAS. En aquest cas també dono classes a primer i també dono classes de condicionament físic. Aquest cicle es diu Ensenyament i Animació Socioesportiva. És un cicle que es desenvolupa, té una durada de 2 anys i 2.000 hores. No canvia res del cicle que presenta la Rosa. 1.650 hores es fan al centre educatiu i 350 es fan en centres de treball, que seria el que és la FCT. Aquí podeu veure algunes matèries del cicle. En aquest cas són modulars, van per hores i es poden distribuir tant a primer com a segon, segons el currículum que s'acordi. Fem activitats a l'oci i al temps lliure, treballem amb dinàmiques grupals, tant dintre del centre com fora. També toquem aspectes de la condició física i en aquest sentit també entrem a la sala de lo que us ensenya la Rosa, a la sala de peses i també a la sala de dirigides, és a dir, els espais del centre no són exclusius d'un cicle, sinó que els compartim en diversos cicles i en diversos mòduls. La planificació de l'animació socioesportiva i els jocs d'activitats recreatives són un punt important. Després toquem activitats de física esportives individuals, en les quals els principals esports són la natació i l'atletisme, i activitats físico-esportives d'equip que toquem 5 esports col·lectius diferents. Hi ha una matèria important també que és les activitats físico-esportives amb implements, la qual es desenvolupa fora de la instal·lació, quan parlaré posteriorment, i en aquesta es desenvolupa l'activitat de tenis i pàdel. Les activitats d'inclusió social amb persones amb risc d'exclusió social i amb persones amb discapacitat també tenen molta importància dins d'aquest cicle. Sàpiga tractar amb tot tipus de persones i per això establim convenis també amb l'Escola Solc. Les metodologies d'ensenyament i sobretot els projectes també formen part perquè formaran part del currículum posterior. També es donen activitats de legislació com FOL i EIE i també es dona una assignatura que és d'anglès. Aquesta és la web de l'institut. Aquí podeu trobar els cicles que hem comentat abans i podeu trobar més informació si voleu. A nivell de competències, en aquest cicle és molt important saber que la persona té 3 grans competències. La persona que sortirà pot ser tècnic esportiu, en iniciació esportiva, pot ser també director de lleure o pot ser també un animador turístic. Podem realitzar tasques com avaluar projectes, desenvolupar-los per tota mena d'usuaris, programar-los i dirigir-los. També és molt important el tema d'inclusió socioesportiva en el temps de lliure. És a dir, pot treballar tant en càmpings, en hotels, com director de lleure, com organitzant estades, com organitzant petites estades tant dins del territori com fora del territori. Sempre garantint la seguretat, òbviament, en el medi ambient. El nostre cicle es fonamenta, és molt important també el tema dels convenis i les col·laboracions. És de vital importància que tot el que posem a l'apartat teòric dintre de l'institut guanyi un apartat important fora. Llavors, tenim convenis i tenim molta projecció exterior, tant amb les escoles externes com amb escoles internes dintre del propi complex, com també dins del Patronat Municipal d'Esports o amb altres projectes que la ciutat ens depari. Titulacions vinculades, és molt important que quan s'acaba aquest cicle, una de les titulacions vinculades importants és el tema del títol de director de lleure. Les persones que acaben aquesta titulació homologuen aquest títol. Nosaltres també permetim amb aquest cicle fer pràctiques a l'estranger i estem dintre del programa Erasmus+. L'alumne pot desenvolupar els continguts i pot fer pràctiques tot sortint a primer curs de l'institut i anant a l'estranger a fer les pràctiques tant de FCT durant els mesos de juny, juliol i agost del primer any. O bé també ho pot deixar per segon curs. Amb aquest cicle també guanya un aspecte molt important tota la formació amb desfibril·lador.
i es fa una formació específica del DA. Dintre també del centre també tenim altres certificacions professionals i també tenim el tècnic esportiu de futbol de primer i segon nivell, que també seria una titulació vinculada. Com he comentat, les sortides professionals del cicle les han de tenir molt clares i poden anar encaminades a 3 grans vessants. Una, i he posat 4 grans àmbits perquè el lleure, tot i que el títol pot ser de director de lleure, hi ha un altre àmbit que és oci i turisme, en el qual estem molt pròxims, vinculats a Salou, Tarragona, etc., que també és un àmbit molt important dintre de tot el respecte del turisme. L'altre sortides professionals importants són tot el tema de gestió esportiva i tot el tema d'esport base o esport d'iniciació. Com he comentat abans, i aquí ho tindríeu més ben distribuït, puc ser animador o animadora, en aquest sentit d'activitats a l'aire lliure. També podria ser qualsevol coordinador d'aquestes activitats, és a dir, agafaria una figura de cap de projecte, com també podria ser el director de temps de lleure d'un centre educatiu. I com a últim cas, amb el tema de gestió, també podria habilitar-me per ser promotor o promotora amb tema de competicions de nivell d'elements socials o bé, finalment, ser monitor o monitora d'activitats físico-esportives. Com heu vist, puc treballar gairebé en 4 àmbits. Finalment, comentar-vos que tenim instal·lacions dins del centre, totes les que hi ha dins del complex educatiu, però que també treballem amb espais i instal·lacions fora del centre. Una d'elles és el tenis Salou, on desenvolupem activitats a vegades d'aigua i també a vegades, gairebé sempre, les activitats d'implements, com són tenis i pàdel. La piscina de Vila-seca guanya molta importància amb activitats individuals, com he dit abans, amb esports individuals amb natació. I una de les activitats importants que es treballen als convenis de col·laboració dintre del centre són amb el propi Consell Esportiu del Tarragonès, amb altres centres, amb altres consells esportius també, però també dintre amb l'Escola Sol, on els alumnes desenvolupen activitats amb persones amb discapacitat i amb risc d'exclusió social. Bé, aquí no m'extendré molt més perquè no canvia pràcticament res al mòdul que ha comentat la Rosa del nostre. Les pràctiques tant al seu cicle com al nostre són exactament iguals. Hi ha una FCT tradicional, que són 350 hores, es pot desenvolupar al acabar el primer curs. Normalment els alumnes escolleixen si volen ja, quan acaben el primer curs, començar a fer les pràctiques o se les poden deixar pel segon curs. Això va una mica en funció de les orientacions, de com hagin les notes i de l'orientació del tutor i també del propi alumne que vol decidir. I per altra banda, també oferim una FCT modalitat dual, la qual ja l'han posat en pràctica durant 3 anys, i aquesta modalitat són 100 hores al centre de treball i després de 770 són hores ja contractades, contractuals remunerades. Normalment l'alumne les comença a finalitzar el primer curs i durant el curs està realitzant les pràctiques i també està realitzant l'estudi. És a dir, de dilluns a dimecres normalment està al centre i el dijous, divendres, dissabte està a l'empresa. Les empreses són empreses importants del nostre sector, són patronats municipals, consells esportius, empreses grans i tenen cabuda tant les empreses de nivell públic com empreses de nivell privat. Les entitats públiques tenim un ventall de gairebé 25-30 empreses, les quals ofereixen possibilitats a l'alumne i l'alumne també té possibilitats de poder escollir una empresa nova si en aquest cas es troba. Els clubs, les associacions també formen part d'aquestes entitats públiques. Comenteu-vos també que les empreses a nivell privat poden passar de ser escoles a ser AMPEs, a ser càmpings o a ser consells esportius, bàsicament, o clubs. Aquestes empreses també estan dintre de la nostra borsa de treball, tant en el tema de la FCT com també amb el tema de les pràctiques remunerades o de les pràctiques dual. Finalment, comenteu-vos que l'orientació de les places i de la nota d'accés del curs es penjarà
es penjarà a la web, és una informació orientativa. El preu públic és de 360 euros, d'acord? I el preu de material que es demana per curs escolars és de 110. Aquí també cal comentari que hi ha algunes activitats externes que potser es poden realitzar que tenen un cost extra, d'acord? I bé, bàsicament, doncs, us esperem. Gràcies per haver estat aquí avui, aquest dia, i els dubtes i preguntes posteriorment us els solucionem. Vale, gràcies, Albert. Si us sembla bé, l'última pregunta que heu fet també per nota, la de la Cristina, si us sembla bé, passem al torn de preguntes que hi ha al xat i si n'aneu ficant també les anirem contestant. A veure, Joan, la primera. Va per tu, Joan, i per l'Albert. Diu, la FP dual la pot fer tothom que fa el cicle o va per nota? Qui vulgui dels dos... Explica, Albert. Albert, vale. Bones. En principi, el criteri que vam seguir fa 2 anys era un criteri de nota. Vam veure que aquest criteri potser era un criteri molt rígid i que tampoc no donava possibilitats a alumnes que realment estaven molt interessats i tenien una nota més minsa, però realment eren molt bons treballadors i estaven molt més motivats que la gent que potser tenia nota. Per tant, l'any passat ja amb l'equip docent vam treballar d'establir nous criteris i el que es fa és s'ofereix la possibilitat en principi a tot l'alumnat de poder assistir o de poder tindre la possibilitat de fer aquest dual. Òbviament, si hi ha alumnes que tenen assignatures suspeses, evidentment això és una càrrega perquè, evidentment, a les empreses hi ha continguts que es donen que potser els tenen suspesos i són incompatibles de fer. Però el criteri era que sí que els alumnes ho tenien que tindre tot aprovat, però no valoraven més el que tenia un 7 que el que tenia un 6 amb 5, d'acord o no? Sinó que es valoraven més criteris per part del professorat durant tot l'any i també per part del tutor i miràvem que l'alumne realment estigués motivat en aquest sentit perquè veiem que l'alumne que no està motivat són moltíssimes hores per fer. Vale, continua. Ara per tu, Joan. Diu, si tens una titulació universitària, per quina via s'entra o es pot accedir per 2 vies en funció de les places? S'entra per la via 3, per la via de prova d'accés, perquè és prova d'accés i altres requisits que tinguis que et doni accés al grau superior. Has d'escollir una, tu el que fa la preinscripció és el que escolleix i aprofito per fer una recomanació que abans me l'he descuidat. Us recomanem que, malgrat potser ara penseu que només voleu fer un dels 2 cicles, penseu bé que quan heu de fer la preinscripció no fiqueu només una opció. Una opció, per exemple, pot ser fer el cicle Condicionament Físic a Tarragona, al Cal·lípolis, no? Una altra opció pot ser també el Cal·lípolis-LEAS. O sigui, heu d'escollir quina és la vostra opció prioritària i a quin institut i ficar altres opcions, segona opció, tercera opció. Si és només un cicle, si jo només vull fer LEAS, doncs Cal·lípolis, potser em plantejaré Reus, potser em plantejaré Valls o Vendrell. En el cas de condicionament físic, a la demarcació de Tarragona només es fa el Cal·lípolis. Però no ho deixeu sol en un únic cicle. Aquesta seria una recomanació important. Vale, diu un altre, Joan, per tu. Es pot accedir per la modalitat d'humanístic pur? Entraria també dins del 60% de la via 1? Sí, totes les titulacions de batxillerat entren per la via 1 i en el cas d'aquests 2 cicles la modalitat de batxillerat que portis, diguéssim, no dona prioritat una sobre l'altra. Entren tots per la via 1, per la via del batxillerat. Vale, una altra, per tu, Joan. Els que venen del BAT també entren per nota? Sí, tothom entra per nota dins de la seva via. En el cas del BAT hi ha 18 places en cada un dels 2 cicles, 18 a l'EAS i 18 a condicionament físic. Per tant, les 18 millors notes que venen del BAT són les que entrarien, de tots els que han fet la preinscripció. Vale. Seguim amb tu. En la prova d'accés de majors de 25 anys es pot accedir al cicle?
Sí, és la via 3, diguéssim. També, a part de prova d'accés, la prova d'accés a més de 25 també és la via 3, per aquelles 6 places, per aquell 20% que queda reservat per aquesta via. Vale. Amb aquests cicles formatius, amb els dos, ja podem respondre els dos, obtens el ROPEC? Sí, clar. És una titulació de tècnic de grau superior. No hi ha cap mena de dubte amb això. Vale, una altra. Seguim amb tu. Diu, el cicle formatiu de condicionament físic permet accés a INEF i és igual la modalitat del BAT? No, i no t'he acabat d'entendre, Montse. Permet entrar a INEF? I si a més és igual la modalitat del BAT que hagi fet. Sí, exacte. És important tenir clar que jo estudio un cicle formatiu que em permet accedir a la universitat amb la nota que tingui el cicle formatiu, però actualment, i ara ja fa uns anys que funciona així, és indistint el cicle formatiu de grau superior que hagi estudiat. Evidentment, si tinc una formació que té més relació, després m'anirà bé, perquè guarda relació, però no és cap requisit haver fet aquest cicle superior d'activitats físiques per entrar a INEF. Puc vindre d'un cicle formatiu grau superior d'electricitat. Ja fa uns anys que és així. Vale, Albert, ara va per tu. Diu, en la modalitat dual es pot demanar la semipresencialitat? Bueno, no. No és la idea, perquè no entenc exactament la pregunta. La modalitat dual, la idea és que la persona faci les hores a l'empresa. No acabo d'entendre per què vol fer una semipresencialitat al dual. Si és semipresencialitat a les assignatures, que es manté, si l'assignatura s'ofereix en dual es pot fer, però el que és el mòdul dual a l'empresa no, són les hores. Vull dir, si té una reducció de l'FCT alguna cosa, però no la semipresencialitat. Una persona pot tindre una semipresencialitat al cicle, d'acord? A les matèries del cicle, i pot escollir fer el dual, això sí, però no pot escollir fer una modalitat dual semipresencial. És a dir, les 970 hores de dual les ha de complir. El que sí que pot demanar és una semipresencialitat dels mòduls, tal com ha dit el Joan, doncs amb el contracte de feina o el que sigui, però a la modalitat dual l'haurà de fer completa. Sí. Una altra, Joan, diu, al setembre la previsió és començar les classes amb normalitat i diu, pel context del Covid-19, podríeu explicar com es preveu la tornada? No podem explicar una cosa que encara les autoritats sanitàries no han indicat com l'hem de fer, aquest inici de curs. D'entrada, la informació que ens arriba és que hi ha intenció de començar el 14 de setembre, màxim el 21 de setembre, que aquesta és la intenció. Sí que s'ha endarrerit la preinscripció, la matrícula es farà de l'1 al 7 del setembre, tot aquest endarreriment ens farà anar més escanyats, s'ha de dir així, però de moment es manté la previsió de començament de curs i a veure quines condicions marca Sanitat per saber si podem fer totalment presencial o no, però en aquest moment no podem dir més que això. Molt bé. Una altra, diu, la titulació de lleure és recent perquè el decret d'activitats de 2013 no consta com a titulació de lleure, sí per a casals esportius, però no per a lleure. La titulació de lleure va associada amb aquest nou títol LOE d'Ensenyament i Animació Socioesportiva, que aquest curs 2019-20 surt la primera promoció. La primera. Per tant, és nou. És la diferència d'aquest cicle formatiu d'ensenyament i animació socioesportiva LOE respecte de l'antic que era normativa LOPSE. Quina és la inserció laboral dels alumnes un cop finalitzats els dos cicles? La inserció és alta, tot i que la Rosa Valera ens podria explicar més coses perquè és coordinadora de FCT, però la Rosa que la contesti perquè serà més concreta que jo. Vale, en principio, bueno, como dijo mi compañero Jan, la inserción es alta. Hay bastantes alumnos, no sé si me oís bien porque yo oigo súper mal. No. No sé si es por los micros, si apagáis micros el resto. Que sí, se estoy fatal, ¿verdad? Vale, ahora mejor, ¿no? Ara millor. Vale.
Vale, en principio hay un montón de alumnos que acaban ambos ciclos y simplemente en el sitio donde han decidido hacer las prácticas se quedan ahí trabajando. Esto es fácil que ocurra con la modalidad dual y luego lo que sí que se ha visto en un cuestionario que se hace de alumnos que acabaron el curso pasado es que la mayoría de los alumnos que acaban terminan trabajando en algo relacionado con el ciclo. Por lo tanto, sí que se ha visto que la inserción es bastante alta. Y sobre todo se contrata bastante a alumnos que han hecho prácticas en determinadas empresas de CT. Vale, gràcies. Diu, es pot accedir després d'haver fet CAFEM entenc, en un o dos, a qualsevol dels dos cicles, diu, però sent menor d'edat? Sí, es pot accedir, no té res a veure si ets major o menor d'edat, tens un cicle de grau mitjà i si la nota et dona per entrar per aquesta via 2, que hi ha 6 places d'aquesta via 2, doncs entres. De fet, aquest any i l'any passat, crec recordar ara, han tingut alumnes de 17 anys. Joan, què voleu dir que van quedar vacants al juliol si es requeria nota? Vosaltres ara fareu la preinscripció, d'acord? Dels alumnes que ara faran la preinscripció. Bé, aquest any és diferent i es farà al juny, no? Però el procediment aquest de preinscripció i matrícula començava sempre al maig. La gent feia la preinscripció però no sabia si tindria el batxillerat, per exemple. Fins i tot no sabia si tindria el grau mitjà o no sap la nota de prova d'accés. De fet, nota de prova d'accés tampoc ho sabeu vosaltres, que s'hi heu de presentar a finals de juny. Llavors, hi ha tota una demanda de preinscripció i en acabat falta saber, al moment de la matrícula, si aquella persona té la titulació final o fins i tot ha fet la preinscripció i quan renuncia, per motiu que sigui. Llavors, això fa que el programa informàtic ha determinat quines són les 18 places que entren per batxillerat, les 6 que entren per la via 2 i les 6 que entren per la via 3 i deixa en llista d'espera, que també estan ordenats per nota, tots aquells que no han obtingut plaça. I aquesta seria la primera fase. Aquesta primera fase s'informarà i es tancarà al juliol, però no us matriculareu fins al setembre. L'any passat, al juliol, fèiem una segona fase. Aquesta segona fase enguany ja serà al setembre. Quina és aquesta segona fase? Doncs llavors cridem a tota la gent que ha obtingut plaça a matricular-se i resulta que n'hi ha que decideixen no venir per motius personals o perquè resulta que finalment no tenien el títol. Llavors queden vacants i aquestes vacants, evidentment, s'assignen a aquelles persones que estan a la llista d'espera. Igual algú dels que està a la llista d'espera al setembre ja no ha canviat la intenció, ha canviat les seves ganes o la seva decisió i aquesta llista d'espera potser es mou en diferents llocs fins a tots aquells que volen entrar sempre, repeteixo, per ordre de nota. Es manté el procediment fins al final que es tanca la matrícula, es tanca el grup. Vale. Un altre, diu, en cas de no superar la nota de tall per accedir al grau superior, quan ho sabrem? No se supera una nota de tall. No és com a la universitat que em diuen una nota i si la tinc entro. Nosaltres només hem informat i s'ha d'anar al tanto de la nota a partir de la qual no va entrar l'últim l'any passat. Però estem parlant de cicles nous, estem parlant de cicles que només hi ha una promoció. Per tant, l'estadística, no portem molts anys amb aquests cicles, i l'estadística d'aquesta nota de tall és molt feble, per tant, no podem dir que amb aquesta nota de tall. Quan assignem les places en funció de la preinscripció que hi hagi, sabrem com s'ha quedat aquella nota. Pot ser similar a l'any passat, diferent, més amunt, més avall, no hi ha res segur. Abans us deia, feu la preinscripció amb diferents opcions. No penseu ni que no teniu possibilitats, ni que en teniu moltes i dieu amb una opció i prou. No. Precisament la recomanació és fiqueu diferents opcions. Per ordre, penseu bé l'ordre, però fiqueu diferents opcions. I després això es publica. Surt. Si la matrícula de setembre serà el juliol, segur que sortirà aquesta llista, que això ve centralitzat, diguéssim, a nivell del Departament d'Educació. Això no ho fa el Cal·lípolis. Surt una llista per ordre i per via. Els de batxillerat estaran ordenats per nota, els de la via 2 en grau mitjà i CPI també estaran ordenats i la tercera via també estarà ordenada. Amb el batxillerat homologat d'un altre país es pot accedir per la via 1?
Si està homologat, sí. Vale. Més, quantes places hi ha de prova d'accés? 6 places, és el 20%. Els grups normalment s'ofereixen 30 places, perquè també s'hauria de dir, encara no em dic quantes places oferirem exactes, però si haguessin bastants alumnes repetidors, potser no podríem donar les 30, però cada any intentem que siguin les 30, perquè si el repetidor no ocupa plaça sencera, doncs intenta que siguin les 30 senceres les que oferim. Som conscients de la demanda i, per tant, el centre fa el possible per oferir totes 30 places. Vale, la última, de moment, acaba d'entrar una altra, diu, si el mòdul de grau superior no és de la mateixa família, hi puc accedir? Hi puc accedir? Jo soc tècnic superior en imatge. Sí, també pot accedir amb la titulació d'un grau superior, encara que no sigui de la mateixa família. És una via d'accés, venir amb el grau superior. Vale, i de moment l'última, i davant el Covid, és probable que s'hagin de reduir places? La meva opinió, jo no soc, o sigui, estic de cap d'estudis al Cal·lípolis, no estic al Departament d'Educació, no estic segur que això no es determinarà. En tot cas, ens donaran instruccions perquè ens organitzem. Si consideren que hem de fer els grups més petits o atendre amb grups més reduïts, ens hauran de donar les indicacions i els recursos per atendre. No crec que davant de cicles que tenen una alta demanda decideixin que entri menys gent. Jo estic... La meva opinió, repeteixo, és que no crec que decideixin això. Vale, de moment no hi ha cap més pregunta. Si la cosa es queda aquí, ja ho donaríem per acabat. Vale, també recordeu-vos que si a algú a partir d'aquí li sorgeix algun altre dubte, que us podeu posar en contacte amb nosaltres a través del correu electrònic de l'Institut Cal·lípolis i us resoldrem els dubtes. I si no tenim res més, doncs ja tanquem aquí la videoconferència i esperem que feu la preinscripció i que pugueu accedir als cicles.